Donem inici a aquesta sessió extraordinària i urgent del plenari. Primer que res, hem de votar l'urgència. Sabeu que l'últim plenari de juliol, aquest plenari va aprovar una sèrie de modificacions de crèdit que destinaven diners a fer inversions i projectes al poble. Durant l'exposició pública de 15 dies, una veïna d'aquest poble ha presentat al·legacions i aquest plenari és el motiu de l'urgència i la convocatòria d'aquest plenari, el poder resoldre-les per a continuar avant i poder fer aquestes inversions. Aleshores, primer que res, votem l'urgència. Vots a favor? Una volta aprovada l'urgència per unanimitat, passem al fons de la qüestió. Primer i únic punt, molt seu. La proposta d'aprovació definitiva dels expedients de modificació de crèdits, el número 10, 11 i 12 de 2016, del pressupost general de l'Ajuntament de Sixena, l'exercici 2016. Molt bé, si el regidor d'Hisenda vol fer un resum. Bé, aquesta al·legació ha sigut informada per l'interventor municipal. S'al·lega quatre motius diferents. D'aquests quatre motius, l'interventor en el seu informe proposa admetir a tràmit la primera reclamació i desestimar-la, i les altres tres reclamacions no admetir-les a tràmit perquè no s'ajusten al que diu la llei. Bé, i la proposta ve en aquest sentit. Si algun dels grups vol intervindre, està qualsevol aclaració. Compromís? Vols intervenir? Sí, sí, comencem per allí. Jo, com ja he dit abans, la meva aclaració era en el tercer punt dels acords, és aprovar els tres expedients. I ja, com vaig dir en el plenari, estava en contra de l'expedient número 10/2016, perquè em negava aquestes pistes de pàdel. No nega les pistes de pàdel, nega aquestes pistes de pàdel, aquest cos i la seva ubicació. I per altra banda, llegint les al·legacions de la veïna, ostres, jo quan he vist alguna cosa con intervenció incluso de Fiscalia de Tribunal de Cuentas, ostres, jo davant d'això vaig votar que no. Ja està. A veure, per no anar cap arrere, jo he començat dient en aquest plenari que les modificacions de crèdit significa destinar diners que té aquest Ajuntament per a fer obres i invertir-les en el poble. Un dels punts, com recordava Joan, era el fer pistes de pàdel, que va ser objecte de prou debat durant aquest plenari. En aquest moment no estem debatint de nou aquesta inversió, us recordo que va quedar aprovada per aquest plenari. El que estem fent i el motiu d'aquest plenari és que una veïna no ha estat d'acord i ha presentat al·legacions d'acord amb el que diu la llei i el seu dret, però també d'acord en l'informe del secretari i de l'interventor i també del secretari, són al·legacions que no calen, és a dir, que es desestimen, i és el que estem ara mateix debatint en aquest plenari, les al·legacions d'aquesta veïna. Nosaltres continuem pensant que aquest poble es mereix tenir millors serveis, millors infraestructures, i que hem d'invertir diners. Les coses no són gratis i s'han de pagar. I aquesta veïna, si considera que ha d'anar al Tribunal de Comptes o on siga, doncs està en el seu dret, i aquest plenari continuarà decidint el que pensa que és millor per a aquest poble, en l'aval dels informes tècnics, tant d'intervenció com de secretaria. Si algú més vol intervenir? Javier, vostè és la paraula. Primero, pues de alguna manera transmitir mi preocupación, que efectivamente tengamos informes, una vecina en concreto que es la que está de alguna manera en repetidas ocasiones
alguna forma enfrentada con el, con la forma de actuar de este equipo de gobierno y al fin y al cabo de este pleno. Luego, con respecto al fondo del asunto, de alguna manera quiero dejar claro, yo creo que lo habéis dejado claro ya, pero vuelvo a reiterarme en que estamos votando de alguna manera la ratificación del informe de intervención que, al respecto de las alegaciones. Dijéramos que esto ya se votó en su momento, tuvo el resultado que tuvo. De esa forma también quiero dejar claro que la votación también se ha dejado en la comisión anterior. Se han unificado los tres puntos de las tres modificaciones de crédito. Nosotros mantenemos nuestra postura de las votaciones que realizamos a cada una de las tres modificaciones de crédito anteriores, pero entendemos que esto es un tema burocrático, jurídico, y que de alguna manera existe un informe de intervención que justifica estos parámetros en cuanto a la no vista o no aprobación de las alegaciones realizadas. Por lo tanto, nosotros tenemos una postura de no bloqueo en ese sentido. De no bloqueo, perdón. Si la portavoz del Partido Popular quiere coger la palabra. Nosotros anem a mantenir la, la postura de, del plenari anterior. Indudablement, tota la confiança en el que el secretari i l'interventor ens diuen són els que saben realment els temes legals i nosaltres ens agarrem a lo que ells aporten, per tant no hi ha res que alegar. Molt bé. Si el portaveu de Més i Sona vol afegir? Res més que remitir-nos el que diu l'informe tècnic. Doncs com estàvem mencionant les tres modificacions de crèdit, s'han parlat de les pistes de pàdel, bueno, ahir vam aprovar el dedicar diners per invertir en el poble, per a emblecar alguns carrers, per a mobiliari urbà, entre altres coses, que era una modificació important que pensem que és necessari per a que el poble millore i que van eixir davant en aquest plenari i estaven aprovades. Doncs, si ningú més vol agarrar la paraula, passem a votació. Vots a favor? En contra? Abstencions? Queden desestimades les al·legacions i entren en vigor les inversions aprovades per aquest plenari. I amb això alcem la sessió. Moltes gràcies a tots.